Aquest és un dels controls de vigilància que ha activat la policia local de Ciutadella a les portes dels supermercats. L'objectiu és evitar la venda d'alcohol a menors d'edat. Durant el pont de Cinquagema és tradició que els joves d'aquest municipi lloguin apartaments o xalets per passar-hi 3 dies junts sense pares. És habitual que facin botellades i renous i es preveu que després de 2 anys de pandèmia les ganes provoquin festes encara més grosses. Consistirà en la vigilància, sobretot control d'ordenances municipals, pel que fa al consum de begudes alcohòliques a la via pública i després també la dispensa d'alcohol a les menors. També se vigilarà el tema de molèsties de renou, sobretot a les urbanitzacions i també zones d'hortals on també saben que es concentren grups de lots i gent que va fer Cinquagema i causen molèsties. Els hortals són un punt calent, sobretot enguany, perquè Cinquagema cau dins el mes de juny, quan ja hi ha turistes i, per tant, els apartaments es lloguen a preus més elevats. Les urbanitzacions amb més presència de joves aquests dies són Cala en Blanes i Cala Blanca. De la seva banda, la Policia Nacional també disposa aquests dies de 12 agents extres per actuar davant problemes d'ordre públic, com per exemple el vandalisme.